Sí, el passat de 15 de gener, el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat va posar informació pública a l'estudi informatiu i d'impacte ambiental del que es coneix com la variant de les preses, que va del quilòmetre 171, perdó, de la carretera C37 fins a la futura variant d'Olot, el tram conegut de la Vall d'en Bas a les preses. L'estudi, en aquest cas que justifica el projecte, preveu un augment del trànsit que nosaltres entenem, i també les entitats que ho denuncien, com Salvem les Valls i el Centre de Sostenibilitat Territorial, contradiu la pròpia llei de canvi climàtic de la Generalitat perquè provocarà d'entrada un augment dels gasos i de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. I a més, nosaltres entenem que seguir apostant per la construcció d'aquest tipus d'infraestructures i no prioritzar, en aquest cas, el transport públic, fa impossible aconseguir els objectius marcats pel propi govern de Catalunya en matèria d'emissions a la declaració d'emergència climàtica que es va aprovar recentment. Nosaltres, a més creiem, i també ho denuncien, com dèiem, les entitats Salvem les Valls i el Centre de Sostenibilitat Territorial, que tenen un impacte i té un impacte aquest tipus d'infraestructures molt gran en un territori, en la zona afectada, que a més creiem que és un entorn a preservar des del punt de vista territorial, de paisatgístic, i perquè també hi ha, en aquest cas, sòls agrícoles que tenen un gran valor. Nosaltres entenem que el que si s'apostés en aquest cas per mesures de reducció del trànsit, perquè és una infraestructura que es fa servir sobretot molt pel que té a veure amb trànsit comarcal i per tant tot el que fos apostar pel trànsit en aquest cas de mobilitat sostenible, probablement faria innecessària aquesta variant que, com deia, també ha rebut nombroses al·legacions des de part del territori.